Ministeri de Transició Ecològica i Repte Demogràfic ha donat llum verda al projecte de desdoblament de la via fèrrea Gandia-Cullera mitjançant l'autorització de la declaració d'impacte ambiental de la DIA. Se desbloqueja el projecte. I aquesta és la notícia més important, que ja no hi ha cap tipus de bloqueig administratiu, sinó al contrari, camí despejat, llum verda. Anem a millorar les nostres comunicacions i connexions en mobilitat sostenible i va a millorar la qualitat de vida dels ciutadans, perquè va suposar avançar en matèria d'infraestructures i tindre més oportunitats, més capitalitat i encara més lideratge. Significa que durant el recorregut els trens circularan sense esperar a que vinga el tren en sentit contrari, a diferència del que ara ocorre. Més seguretat i velocitat no sols acurtarà el temps del viatge, sinó que suposarà també major funcionalitat en el transport, tant de viatgers com també de mercaderies. Este projecte forma part d'aquest gran pacte per les infraestructures que estem impulsant i ja estem veient resultats. En tan sols 18 dies hem signat aquest protocol d'infraestructures, s'han licitat les obres per a prolongar la carretera Nazaret-Oliva i ja tenim la DIA. Ja hem demanat una reunió amb el president d'Adif, que tindrem este mes de febrer, per a accelerar el projecte el més ràpidament possible. És una aposta estratègica per al futur i el present de la nostra mobilitat, al temps que permet futures inversions en la ciutat de cara a la connexió amb el corredor mediterrani.